Falta contra la Sampdoria, una falta bastant perillosa, ideal per Koeman. Una falta ideal per Koeman perquè la piqui amb el peu esquerre. Som al minut 5 amb 30 segons de la segona part de la pròrroga. Ha estat una retenció a l'interior, a l'exterior de l'àrea, una retenció de pilota. El Barça no farà el canvi, sí. El mateix Guardiola ha sigut qui li ha demanat a l'àrbitre que es pogués fer el canvi, però de moment sembla que no es farà. És una falta ideal perquè la piqui Koeman. Stoichkov és al seu costat. Som al minut 5 amb 55 segons de la segona part de la pròrroga, i aquesta falta per retenció és a punt d'aplicar-la al Barça. Atenció, demana distància Koeman. L'àrbitre marca distància de la barrera. Al costat de la pilota Stoichkov, Vaquero i Koeman. Tocarà Stoichkov, pararà Vaquero i picarà Koeman. Atenció. Koeman toca Stoichkov, farà Vaquero, pica Koeman! Gol! Gol, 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 Koeman ha picat la falta i la clavada a la dreta de la porteria de Pavlyuka al minut 6 de la segona part de la pròrroga, a 2:15 de la nit del dia 20 de maig. Koeman acaba d'aconseguir que el Barça sigui materialment a 1 mil·límetre d'aconseguir la Copa d'Europa. Un flet i picat per Koeman, tal com havíem dit. Havia tocat Stoichkov, havia parat Vaquero i Koeman ha picat amb el peu dret un xut potentíssim, una canonada duríssima que ha significat pel Barça el primer gol del partit. Koeman, al minut 7 de la segona part de la pròrroga, d'un flequi que acaba d'aconseguir l'1-0 per Barcelona. El Barcelona és a 8 minuts d'aconseguir la Copa d'Europa. El Barça està entretenint la pilota, ho està fent Goicoechea, com Carrasco ho feia Basilea, en aquella inoblidable final davant el Fortuna. Aquesta Copa d'Europa ja és a la butxaca. Som en temps de descompte. El públic del Barça crida, deixa anar mocadors al vent, bufandes, senyeres blaugranes, banderes catalanes. L'àrbitre mira el rellotge, està mirant el rellotge, és a punt d'aixecar la mà. El Barça és a punt d'aconseguir finalment el títol de campió d'Europa. L'àrbitre va buscar la pilota, atenció, va buscar la pilota. Li dic que ha acabat el partit. Stoichkov es queda amb la pilota. El Barça és campió d'Europa. A 3 quarts menys 5 minuts, 11 de la nit del dia 20 de maig. El Barça ha aconseguit finalment el seu somni històric. La Copa d'Europa arribarà demà a les 5 de la tarda a Barcelona, per orgull de tots els catalans. La final de Wembley ha caigut després d'un gol de Koeman al minut 7 de la segona part de la pròrroga. Els seguidors del Barça, bojos d'alegria, continuen cantant, mentre els seguidors de la Sampdoria, com és obvi, després de la derrota, han de callar i emmudir davant de l'evidència d'un marcador que finalment assenyala la victòria del Barcelona. Una victòria per la qual el Barça ha treballat. Els seguidors del Barça no paren de cantar i els jugadors des del mig del camp, abraçats, difosos amb pinyes, fan també gestos expressius d'alegria que projecten cap a la graderia. Guardiola, també Vaquero, ara Zubizarreta i Ferrer aplaudeixen els seguidors del Barça que des de la graderia han estat constantment marcant el seu suport cap als jugadors. El Barça ha aconseguit guanyar la final de la Copa d'Europa. Endavant. Joaquim Maria, soc molt a prop de la llotja. Veurem a prop com el capità del Barcelona rep la Copa d'Europa i al costat un home que ens ha dit abans de començar el partit que els jugadors es canviaran la samarreta. Senyor Parera. Ara se la canviaran. Ara se la canviaran perquè hem d'agafar-la amb els colors del Barça. Això serà una multa o no? És igual. Ojalà. Escolti, en aquest moment ho val tot, no? Ostres, tot el temps de treball per arribar aquí, jo penso que els socis s'ho mereixen. El partit del Barça l'ha merescut guanyar en línies generals. Jo penso que sí. Vols hem de canviar la samarreta? Jo penso que sí, jo penso que hem jugat millor, que hem tingut mala sort. He vist el fantasma de Berna amb els pals. I amb la perilla amb els penals, Però és fantàstic. Quin programa hi ha ara?
Ara de recollir la copa, que és el més gran que li pot passar a l'Barça, esclar. Anar a sopar amb la plantilla, amb un sopar discret i esperar demà la passa Sant Jaume. Demà quin recorregut hi ha? Pot avançar? El de sempre la passa Sant Jaume. El visita el gerent del Futbol Club Barcelona. El Barça campió de la Copa d'Europa. Els jugadors del Barça se'n van cap a una de les posicions on hi ha els tifosi, els seguidors barcelonistes, que en efecte tots s'han canviat la samarreta, component una estranya uniformitat. El pantaló i les mitgeres de color taronja i les samarretes blaugrana. Continuen repartint-se les sabaroles gespa i en uns instants serà cridat a rebre la Copa de Campions d'Europa, com diu a la mateix trofeu. La Coupe Européenne des Campions, José Ramón Aleixanco, que tindrà un privilegi llargament buscat pels jugadors del Barcelona. El Barça Wembley, aquest 20 de maig, campió d'Europa. Hi ha unes escales màgiques aquí a Wembley que són les que condueixen fins a la part de la llotja. Aquestes escales estan marcades amb una sèrie de clauets com si fossin les mans aquelles famoses a Hollywood dels artistes de cinema. Aquí al camp de Wembley, Aleixanco pujarà aquestes escales i, com espero, la copa es lliura a la tribuna principal. Sí, hi ha 15 graons fins a un primer pis i després n'hi ha 24 més fins on el capità del Barcelona rebre la Copa d'Europa. A terra hi ha marcades amb claus les petjades que ha de fer el capità. Preparin-se per viure un moment que no oblidarem mai. El capità del Barça recollint la Copa d'Europa. Aleixanco, el vell capità del Barcelona, a encapçar la formació barcelonista que comença a pujar aquestes escales màgiques. Pujar aquesta escala és quelcom més que una pura litúrgia. És una cosa mítica en el món del futbol. Aleixanco és el primer, Zubizarreta després. Aleixanco arriba, passa per davant d'alguns vells seguidors de Barcelona. El president de la UEFA, el senyor Johansson. Aleixanco, orientat pel senyor Kurz, aquest senyor que parla català i que comentava aquest matí, és a punt de rebre la Copa d'Europa. En aquest moment la rep, en aquest moment rep la Copa d'Europa Aleixanco, i tots els seguidors del Barça que estan vivint aquest instant a Wembley no poden deixar contenir un punt d'emoció que ens embarga tots. Aleixanco la lliura al president del club, al seu costat el president de la Generalitat, Jordi Pujol, que ha saludat Aleixanco ara mateix, mentre els jugadors passen la pilota, l'ha tocada, la copa, Zubizarreta l'ha rebuda, l'ha deixada Guardiola l'ha deixada cap a l'esquerra a Goicoechea la passa a Laudrup, al seu costat Chiqui Begiristain, que no ha jugat el partit d'avui, Busquets, les autoritats barcelonistes, Pasqual Maragall al costat de Jordi Pujol, també felicita els jugadors que han i no han jugat avui, perquè ara, per exemple, el jugador que passa és Goicoechea, com comentàvem. Hem de dir, amics oients de Futbol a Catalunya Ràdio, que és una lluita de molts anys, de molts, per aconseguir un moment com aquest. I nosaltres, conscient de la dimensió històrica de la circumstància que estem vivint, no volem deixar de notar fins a quin punt això ens omple d'emoció i d'alegria a tots els que ja ens podem considerar vells seguidors del Barcelona. El Futbol Club Barcelona, que no va aconseguir-ho en aquella dissortada final de Wembley, en aquella dissortada final de Berna, que no ho va aconseguir en aquella final que semblava que havia de ser fàcil, Bujáiz en polles a Sevilla, ha aconseguit avui aquí a Wembley el títol de campió d'Europa.